Benvingudes i benvinguts al Museu d'Art de Lleida. Soc Francesc Gavarrell, conservador en funcions, i voldria presentar-vos una de les meves obres preferides a les nostres col·leccions. Sembla una pintura, però en realitat és una pintura, un acrílic, sobre una impressió fotogràfica. Tradicionalment l'hem anomenat la maternitat, tot i que no té títol, però si ens hi fixem detingudament no sabem si es tracta d'una mare o d'un pare, en una magnífica ambigüitat de gènere que em sembla realment espectacular. El pare o la mare no té rostre. L'artista hi col·loca un element rocós, absolutament distorsionador, esfereïdor, i desdibuixa també el rostre del nen o la nena. Tot plegat per accentuar aquesta sensació de plaer i dolor entre el somni i el malson. Àngel Jové, artista pluridisciplinar nascut a Lleida l'any 1940, és un mestre en el llenguatge que navega entre l'abstracció i la figuració, en aquesta cruïlla que situa entre aquests dos mons. I quan ens parla des de les seves obres en aquest encreuament, ho fa sempre des d'un llenguatge metafísic, des de la metafísica, des d'explicar amb imatges sentiments com la vida, la mort, la fúria, la ràbia o la desesperació. I per què la metafísica? Perquè la metafísica és la clau de l'obra d'Àngel Jové. En aquest cas, inserida en un context molt propi de l'art sacre com és la maternitat. En una particular pater maternitas, on les formes se'ns apareixen inserides en aquest concepte, en aquest context metafísic, i on tot té un cert regust a memòria ancestral, a temps passats. Després de la seva etapa informalista com a membre del grup Cogul, entre els anys 1964 i 1965, Àngel Jové desenvolupa, al llarg dels anys 70, una línia de treball en què incorpora la impressió fotogràfica sobre teles modificades, a les quals dona valors pictòrics. L'exemple més clar seria la sèrie Metafísica, en homenatge al poeta Màrius Torres, en què observem clarament aquestes teles que són fotografies a les quals l'artista hi afegeix elements pictòrics. A partir de l'any 1982, Àngel Jové retorna a la pintura i abandona aquestes tècniques d'aplicació fotogràfica. Aquesta falsa maternitat, però, és més aviat una continuació que no pas una ruptura amb la seva etapa anterior. Aquesta és una peça de l'any 1984, pont entre dues etapes molt importants de l'artista. En ella, si ens hi fixem, es manté la concepció fonamentalment fotogràfica de l'obra i la mateixa gamma d'ocres, daurats i colors terrosos tan característics de l'obra d'Àngel Jové, que es barregen ara amb nous colors d'esmalt sintètic. La fotografia hi és, però ara la pintura adquireix un major protagonisme. En els treballs que vindran després, la fotografia ja desapareix completament i la pintura esdevé la protagonista. S'accentua la forta càrrega d'elements simbòlics i poètics, barrejats amb personatges o escenografies inquietants que assisteixen, com per casualitat, al desenvolupament suggestiu de l'acció. Obres com ara La bèstia o un enigmàtic edifici al bell mig de no res. Per acabar, observeu atentament l'obra. Aquest regust a atemporalitat, a espai aturat, a temps infinit. Aquesta càrrega d'elements simbòlics iconogràfics. I sobretot, com sempre passa amb l'obra d'Àngel Jové, amb aquell fascinant regust a mort, amb aquella sensació que, malgrat l'idíl·lic de la imatge, sempre hi ha alguna cosa que no acaba d'anar bé, que no acaba de funcionar. Quina obra tan adient als temps que ens ha tocat viure, oi? Espero que us hagi agradat tant com a mi i que us resulti tan inquietant com el futur que ens espera. Cuideu-vos molt i fins aviat.